Volant de Monatiu de reencontre Albacete Orihuela. O sigui que cada un lo deia. Ara anem a conèixer els resultats de la promoció a segona divisió, que s'ha dit de tercera a segona. Els equips valencians, Puerta Bonita 1, Muro 1. Bon resultat per al Muro. Catarroja 0, Noja 2. Este no és bon resultat per a Catarroja. Beasaín 3, Llevante B 3. Bon resultat també per al Llevant. I no va perdre Alzira, que jugava a casa. És a dir, els de casa no han estat bé i els que juguen fora sí. Alzira 0, Sarinyena 1. I anem a veure la pedregada esta vesprada al Camp Mundial 82. Mundial 82, sí senyor, la Catarroja, mira. La Catarroja, la pedregada, com a... no bona part, però sí en alguns punts de la Comunitat Valenciana, com han comentat els nostres companys de l'Oratge, ha estat caient pedra i a Catarroja ha caigut durant 2-3 minuts. No s'ha arribat a ajornar el partit. Han continuat els jugadors pegant-li al baló i aguantant un poquet la pluja i la pedra. Així també hem d'avisar i hem de comentar. La resta de comunitats sembla que no els interessa la fase d'ascens de tercera a segona B, perquè ni el partit del Beniassain ni l'altre... El Puerta Bonita. El Puerta Bonita. Això sí que segur que no han anat. Nosaltres sí que hem anat i nosaltres sí que estem amb els equips valencians de tercera a segona B. Estem en tots, de segona B a tercera, de segona B a segona A, de tercera a segona divisió B. I de segona A tots, l'Elx, l'Hèrcules, jo sempre que ho dic, Elx, Hèrcules, Alcoyano, Villarreal B, en tots, estem cada diumenge a 6 minuts a minut. No, això és per als que mos critiquen. Sí, és que n'hi ha un d'estos que li agrada molt escriure en el Facebook i en Twitter, coses d'aquestes que diuen que així en Canal 9... En Beasain pregunta qui ha jugat avui, que no saben ni qui ha jugat. I en Puerta Bonita, menos encara. Però nosaltres en Catarroja sí que hem anat. Perquè se ho apunten estos que de quan en quan tenen ganes de tocar el nas per no dir l'altra cosa. I així toquem els temes. No mos calfem, va. Una miqueta sola, va. Si no, què farem? Va, un poquito, va. A Catarroja avui ningú es volia perdre el primer partit de promoció d'ascens a la segona divisió B, però la presentació de la Copa que els acredita com a campions de Lliga de Tercera ha sigut una de les poques alegries, per no dir l'única, que han tingut els aficionats. De seguida s'ha vist un equip nerviós, precipitat i amb poc a veure amb el conjunt que els ha portat a disputar la millora de categoria. Així, als 9 minuts, ja estaven per darrere el marcador en una acció desafortunada. L'autor del gol, Juan. El Noja ha pogut ampliar l'avantatge abans de la mitja hora en este penal que Nenu ha estavellat a la fusta. L'alegria de la parròquia ha durat poc, perquè 5 minuts després Borja es plantava davant Ortiz i la picava lluny del seu abast. 0-2 amb el que s'ha arribat al descans. Tot i que a la represa el Catarroja ha eixit amb els recursos i confiança a revertir el lluminós, ni Xavero de falta ni Petu en esta acció de Madrigal han trobat recompensa. A la fi, 0-2 i el pròxim partit a Terres Càntabres. La possibilitat que ve darrere per ser primer de grup ni la contemplem. Nosaltres anem a Noja a solucionar l'eliminatòria i a pujar a segon B. No ha començat bé l'Alzira estos quarts de final de la promoció d'ascens. El Sarinyena, que apenas ha inquietat els blaugrana, ha acabat emportant-se el partit i això que els de Fran Castelló han dominat el xoc durant tot el duel. Però ha faltat encert. Ni Calero ni Edu López han pogut aprofitar les seues ocasions en la primera part. En la represa, més del mateix. Cortell no arriba per poc en esta ocasió. I en canvi, en la següent, el Sarinyena no ha perdonat. Just ha avançat els aragonesos per encarrilar l'eliminatòria. L'Alzira no s'ha rendit, però no ha evitat la derrota. Yo creo que la Alzira ha sido superior en todo, menos en lo que te da ganar o perder, que ha sido en el gol. Ellos han tenido una y han tenido el acierto de tirarla adentro. Tenemos claro que la eliminatoria está abierta, nosotros perfectamente, porque hemos toreado en peores plazas y hemos ganado, podemos ganar en ese campo. Nosotros habíamos preparado un partido, el equipo ha estado súper disciplinado. El Alzira yo creo que ha hecho el partido que pensábamos hacer, quiero decir que el Alzira yo creo que ha hecho un buen partido, ha jugado sus bazas y ha tenido sus opciones, pero bueno, hoy nos ha salido bien a nosotros. Diumenge a les 5:30 l'Alzira buscarà a Sarinyena la remuntada per continuar vius en la lluita per l'ascens.